Bé, em sembla que conté una gran quantitat de veritat i de realitat. Efectivament, doncs, això que anomenem natura, i que els grecs en deien physis, el que apareix, doncs, el que apareix en un lloc concret, que és el teu lloc, que és el lloc on pots veure, on comences a veure, on comences a descobrir la realitat, o la realitat se't comença a descobrir a tu, doncs és el lloc on ens configurem i configurem la visió del món. Hi hauria d'haver un tercer element, o un quart element en aquests, que és la llengua. La llengua és l'element d'unió entre la humanitat, és a dir, la societat, una determinada societat amb una determinada llengua. La llengua és la relació de la societat amb la persona, amb cadascú. La llengua és no l'instrument del poeta, sinó la substància que nodreix el poeta i nodreix la societat. Sí, la pregunta, d'una banda, no és fàcil de contestar, per una altra banda té molts referents i molt interessants. A veure, és probable que allò que ens influeix més sigui allò que ens influeix més durant els temps de la infància que no en som conscients. No en som conscients de tal manera que ni ho recordem, però això ho tenim molt endins. Per tant, aquells turons, aquelles muntanyes, aquells bosquets, aquells camins, aquelles plantes, aquells animalons, tot allò que de petit veiem, les rieres, els torrents, les roques que s'engrunen, totes aquestes coses que veiem i pràcticament no tenim consciència de veure-ho, més que veure-ho en V baixa, ho veiem en V alta, és a dir, ens ho bevem i aleshores ens ho empassem. Aquest és el primer estadi. Un segon estadi, doncs, és que aprenguis a mirar-ho, que ho estimis i adonar-te que, de fet, tu formes part d'un conjunt que és més ampli que tu i del qual el món que has tingut al teu voltant des del començament és una part imprescindible. El que anomenem comarca d'Osona i la Plana, fins i tot, hi ha una quantitat i una diversitat de paisatges tan grans que inclinar-me per un, doncs, ho puc fer per necessitat, no pas, doncs, per voluntat. Per què? És que és aquesta varietat la que constitueix el caràcter de la comarca. A molts pocs quilòmetres hi ha una varietat molt notòria. A veure, jo sóc un enamorat, entre altres coses, doncs, dels paisatges i dels camins de Tavertet, però esclar, també sóc un enamorat dels paisatges de Vidrà, i sóc un enamorat dels paisatges i de les muntanyes del Montseny. I dels camins de la Plana de més avall, de les que surten de Vic. A Vic, 5 minuts a 3 minuts, tu pots agafar un camí i aleshores hi ha una riereta, un torrentet i una vista sobre la Plana. Penso en Marià Manent, en els seus dietaris, penso en l'Espriu, en els paisatges de Viladrau, en les proses, o unes proses excepcionals, penso en Segimon Serrallonga i poemes sobre Sau, penso en Pep Junyent, que també té textos molt potents sobre llocs de la comarca i de les Guilleries.
De pressa fuig la nit espessa de l'alcims esmolats i cruix la llum i s'il·lumina el front ventós del faig. S'obren les sales immenses de l'aire i els cingles i les planes transparents i s'enrogeixen els turons de cendra. Solitari el camí enllà s'allunya i corren els cavalls de la foscor pels sots embardissats de boira. Tremola font de la riera i arreu, serè, fulgura l'ignorat.